La Fundació Pública Antoni Maria Alcover. Orígens, objectius, història. L'Ajuntament de Manacor, conscient de la grandesa d'Antoni Maria Alcover i Sureda i de la seva obra, acordà crear una institució pública amb el seu nom, que fos acte d'homenatge, mostra dels seus records, estímul d'estudi i ciència, manifestació d'afecte cap a la nostra terra i els nostres valors, i llavors d'un gran arbre de cultura i harmonia. Els estatuts de la Fundació foren aprovats definitivament pel plenari de l'Ajuntament de Manacor dia 20 de setembre de l'any 1999. La institució té la seva ubicació al casal de Can Socorrat, al carrer del pare Andreu Fernández, número 12, de Manacor. La Fundació té com a principals finalitats la conservació, reunió i aprofitament científic de tot el llegat d'Antoni Maria Alcover, per una banda, i per l'altra, l'estudi, recerca, coneixença i promoció de la cultura popular de Mallorca. Els objectius primers i concrets per arribar a les finalitats esmentades són, segons els estatuts de l'entitat, els següents. Obrir una sala museu amb els objectes, quadres i fotografies procedents dels familiars de mossèn Alcover, de la família Moll i d'altres. La publicació d'obres de mossèn Alcover. Instituir premis literaris, d'investigació, d'art o de mèrits personals amb el nom de la Fundació. Promoure la coneixença i germanor amb altres pobles del món, especialment els que Alcover va visitar tantes vegades per motius de feina. Promoure l'estudi del llegat Alcover. Promoure la construcció d'un parc temàtic de les rondalles mallorquines. La creació d'un institut d'estudis de Manacor. La concessió de beques d'estudi i recerca. La difusió general, premsa, ràdio, televisió i telemàtica de la Fundació i els seus objectius. L'organització d'un grup de voluntariat. Els estatuts que regeixen la Fundació foren aprovats en darrera versió i de manera definitiva dia 16 de maig de l'any 2002. Tot i estar adscrita al Departament de Cultura, la Fundació Pública Antoni Maria Alcover té uns òrgans de govern, pressupost i funcionament autònoms. Això sí, sempre sota la tutela de la Corporació Municipal. Els òrgans de govern de la Fundació són la Junta Rectora i la Comissió Executiva. La Fundació, a més, té una altra institució. Es tracta del Consell General Assessor, un grup de persones destacades dins el món de la cultura popular, la filologia o l'obra de mossèn Alcover, la funció del qual és marcar les línies mestres d'actuació de la Fundació. Una fundació en honor de la figura d'Antoni Maria Alcover ha de partir de dues línies bàsiques de treball, una línia científica i una altra de divulgativa, que es poden dur a terme de manera paral·lela. L'objectiu principal de la Fundació Antoni Maria Alcover és el de la seva incidència tant a la vida manacorina i als visitants de la ciutat de Manacor com a la de tots els pobles de Mallorca o de fora Mallorca. Es pretén convertir en un referent cultural comú a nivell europeu. La Fundació Pública Antoni Maria Alcover té la seva seu en el casal de Can Socorrat, propietat de l'Ajuntament de Manacor. Es tracta d'un edifici de mitjan segle XIX, ben conservat, que presenta un caràcter propi de les cases senyorials mallorquines. Està inclòs dins el catàleg dels centres d'interès de Manacor. Es troba distribuït en 3 plantes d'una gran amplitud que permeten d'instal·lar-hi les dependències d'un museu, tal com està especificat al projecte museogràfic que la Fundació té acabat. Aquest projecte permet tant l'exposició permanent amb els materials patrimonials de mossèn Alcover
com la forma d'un espai lúdico-educatiu propi, de concepcions més modernes, de museus actius que permeten una implicació major dels visitants a través d'elements dinàmics i interactius. Seguint la línia marcada pels objectius i principis bàsics de la institució, actualment el projecte museogràfic pretén convertir el Casal de Can Socorrat en la seu de la Fundació Pública Antoni Maria Alcover, així com se mereix. El projecte consta de 2 eixos conductors, que són el diccionari i les rondalles, per a remetre'ns a la totalitat de l'extraordinària i fructífera vida i obra d'Antoni Maria Alcover. El passat mes de juliol de 2006, el Govern de les Illes Balears signà un conveni de subvenció a partir del qual es podrà dur a terme la reforma del casal i el projecte museogràfic. Considerem que aquesta és una de les passes més importants que s'han donat en la història de la Fundació i seguim treballant perquè tot això sigui realitat el més aviat possible.